Hola, què tal? Benvinguts a Esport a Fons. Res, abans de deixar-vos amb l'entrevista que li vaig fer al Josep Lluís Merlos, dir-vos que vam tenir alguns problemes amb la webcam i hi ha algun moment que la meva imatge se'm veu congelada, així que he hagut de tirar alguns recursos gràfics per solucionar-ho. Això només ho veureu a YouTube, ja que la gent que ho escolti per Spotify o iBooks no es trobarà amb aquest problema. Així que us deixo amb l'entrevista, que espero que us hagi agradat. Hola, benvinguts a Esport a Fons. Res, avui per mi és un dia molt especial per aquest projecte que va néixer ara farà un parell de mesos, i és que avui comencen les entrevistes d'Esport a Fons i el primer convidat per mi és un plaer tenir-lo aquí, ja que a nivell personal per mi és el millor periodista del món del motor que tenim tant a Catalunya com a Espanya, que ha estat el director de la revista Solo Moto als anys 80, la veu de la Fórmula 1 durant molts anys a TV3 i a Movistar, el presentador i director del programa de Ràdio Marca Fórmula Marca, i el que ara mateix és el presentador del podcast de Jorge Lorenzo, el Dura la Vita, l'any passat de MotoGP i aquest any de Fórmula 1, Josep Lluís Merlos. Benvingut a Esport a Fons, que és un plaer tenir-te aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, Andreu. Gràcies per convidar-me. Molt content d'estar aquí. En primer lloc, he estat mirant la teva trajectòria i és que és espectacular. Has estat a tot arreu. Home, has estat a tots els mitjans, a tot arreu. Però no, això no té cap mèrit, perquè saps què passa? Que jo ja sóc gran i que vaig començar molt jove. Jo vaig començar amb 13 anys. Aleshores, clar, en tinc 64, fes números. Són 51 anys a mitjans de comunicació parlant de curses, de cotxes, de motos, viatjant per tot el món. Aleshores, no té cap mèrit. Vull dir, és un tema de temps. Un tema de temps. I després, que també és d'una època on comença tot, on era molt més fàcil que ara entrar als mitjans, no? Perquè no n'hi havia tants i tampoc hi havia tanta gent que es volgués dedicar a això, m'entens? I ara, curiosament, porto molt de temps, he estat molt de temps buscant una persona que em volgués ajudar en moltes de les coses que faig i m'ha costat molt trobar-la. Vull dir, me'n dono compte d'una crisi vocacional, que no hi ha gent... Jo m'hagués trobat quan començava algú que m'hagués ofert el que jo estava oferint ara i m'hagués tornat boig, m'entens? I ara és un altre rotllo. Però per què creus que costa tant trobar una persona com la que busques tu? Perquè ha passat una mica la moda, no?, del motorsport. Vull dir, de vegades sembla que la gent que ens agrada això de les curses haguem de demanar perdó perquè ens agradin les curses, no? Pel tema de la pressió ecologista, pel tema, de vegades, perquè és un món molt relacionat a un àmbit massa capitalista, potser, segons com, saps? I això crec que fa, doncs, que no hi hagi aquella popularitat que hi havia fa uns anys, no? Crec que és això, crec que és això. Ah, Fixa't que ara la gent jove com tu, no té ni les possibilitats ni la dèria de tenir un vehicle propi. Però abans, ostres, jo me'n recordo, vull dir, jo somiava amb tenir la meva primera moto, no? I a casa no hi havia ni cinc, per tant em vaig haver d'espavilar per pagar-me-la jo. I Uh, aquí comença tot, no? I quin és el teu primer record que tens amb el món del motor? El meu primer record és un gran premi de Fórmula 1 a Montjuïc. El meu pare era un friki de la cultura i dels esports i era una persona que jo sempre dic que crec que va inventar això que ara en diuen la guia de l'oci, no? El time out. Perquè els caps de setmana era un happening anar amb el meu pare. El meu pare et fotia una agenda que en un cap de setmana és que podies veure cinc esdeveniments esportius diferents, dues obres de teatre, una pel·lícula. Era una passada, era una passada. I un dia que estàvem a casa, un dia d'estiu, no, això va ser més endavant. Un dia em diu, avui anirem a Montjuïc a veure la Fórmula 1. I, hosti, i a mi em va flipar. Em va flipar, jo recordo que doncs havia de tenir 9 o 10 anys, i clar, no era com ara, no? Els cotxes et passaven a un pam de la cara, realment. I, hòstia, me'n recordo que arribem amb el cotxe, aparquem a l'Avinguda Rius i Taulet, imagina't tu, aparcaves a 50 metres de per on passaven els Fórmula 1. A la vida he tornat a aparcar enlloc, mai més a la meva vida, el cotxe amb el que he viatjat a cap circuit tan a prop de la pista. Aparquem allà i ens anem cap a la recta de la pèrgola i jo no sabia què era exactament això de la Fórmula 1, no? I de cop i volta començo a escoltar el soroll dels motors baixant des de dalt de la recta de l'estadi, hòstia, i el cor se'm va disparar. I quan van passar la volta de reconeixement per davant nostre, allò, passaven tant, hòstia, de cop i volta m'entra com un juju, un juju raro allà, i començo a tremolar i em poso a plorar. I el meu pare em diu, escolta, no t'espantis, home, no t'espantis, que això és molt segur. Ja pots comptar, lo segur que era, no?
això és molt segur. I vaig dir, no, no, si no m'espanto, dic, és que m'agrada molt. I aquell dia em vaig posar a plorar i vaig flipar. I quan es va acabar aquella cursa, jo vaig decidir que d'alguna manera o altra jo volia estar allà en aquell món. Volia estar allà en aquell món. Perquè, hòstia, jo no volia ser pilot, no tenia cap vocació de ser pilot, però em venia molt de gust estar allà dintre sent un insider d'allò, no? Tenir algun paper a jugar amb això. Això era a la primavera, més o menys ara aquesta època, i arriba l'estiu, al mes de juliol, i fan les 24 hores. I el pare estàvem a casa veient una final de la Copa de Su Excelencia del Generalísimo, i a mi el futbol sempre m'ha avorrit molt, encara que n'he fet, no, no m'agrada el futbol. I, hosti, el pare em va veure allà amb una cara de fotut de llepre allà a casa veient la tele, una tele en blanc i negre, evidentment, i em diu, escolta, tens son? Dic, no. I vaig dir, hòstia, fiesta, aviam, on anem ara? I diu, et portaré a un lloc que em sembla que t'agradarà. I vam anar a Montjuïc una altra vegada, en aquest cas a veure unes 24 hores. I recordo que em va agradar tant allò que quan era ja de matinada, que jo no volia marxar d'allà, devíem d'anar-hi a les 12 de la nit, una cosa així, i tornàvem a casa a les 6 o a les 7 del matí, i perquè el pare va dir, escolta, marxem, que la mare deu estar patint i tal, i jo no volia marxar. I me'n recordo quan tornàvem cap a casa vaig dir, hosti, papa, això m'ha agradat molt. Dic, podem tornar la setmana que ve? Perquè, clar, jo em pensava que això era com el futbol, que cada setmana, i com que l'altra vegada que hi havia anat també era allà mateix, i feien una cosa d'uns cotxes collonuts, i després aquestes motos, vaig dir, jo vull veure això cada setmana, en lloc del rotllo del futbol. I així va començar tot. O sigui, deuria ser el primer gran premi que vas veure a Fórmula 1, deuria ser el del 69, perquè aquella època Montjuïc era cada 2 anys, no? Era cada 2 anys, sí. Jo crec que més aviat devia ser el del 71. Jo crec que devia ser el del 71. Perquè aquell mateix any, després, o sigui, recordo aquell mateix any veure la Fórmula 1, les 24 hores, o sigui, la Fórmula 1 era això, al maig, les 24 hores eren al juliol, eren al juliol, com ara ho tornen a ser, i recordo, em sembla que era a l'octubre, vam fer una cursa que per mi va ser flipant, que era els 1.000 quilòmetres de Barcelona. I jo crec que és la cursa més maca que he vist en la meva vida, juntament amb les 24 hores, eh? Però aquells 1.000 quilòmetres a mi em van tocar definitivament, i vaig veure allò i em vaig enamorar del cotxe que més m'ha agradat de la història, que és el Porsche 917K, pintat de blau Gulf, i aquell any recordo, allò va ser una puta paranoia el que va començar allà en aquell moment, no? Aquestes 3 curses de manera consecutiva, doncs em van flipar. I tant és així que 2 anys després escrivia la meva primera crònica, al 73, justament. Perdona, al 75 vaig escriure la meva primera crònica. No, no, ja t'ho he dit, no sé. El No, al 74, 74, no. sí, que El tens 13 74, anys. que l'any passat va fer 50 anys. Que tens Això. 13 anys, sí, a la Sí, revista Motociclismo. sí. Un article que era el trial d'Abrera, segon trial d'Abrera, i que va guanyar un pilot amb bossa, que es deia Carles Jordà, que després va córrer amb cotxes, es diu, perquè afortunadament encara viu. I sí, sí, allà va començar tot. Uh, I aquell va ser el meu primer article remunerat. El pare em va fer les fotografies, perquè jo no tenia ni idea de fer fotos, i la mare em va passar l'article a màquina, perquè tampoc sabia escriure a màquina. Jo el vaig escriure a mà, i després la mare me'l va passar a màquina. I va ser, tinc un gran record d'aquella cursa, evidentment. I ara, fa 2 mesos, que va començar el Campionat d'Espanya de Trial del 2025, 50 anys després es va tornar a fer el Trial d'Abrera, perquè no s'havia fet més. I imagina't, ja vaig començar ensorrant aquell motoclub, pobres. I vaig voler tornar, perquè justament això, feia 50 anys, i vaig anar ara, fa poc, amb molta il·lusió, vaig voler anar a veure aquella cursa del Campionat d'Espanya, i em va fer molta gràcia perquè el lloc per on estaven les zones marcades és el lloc com que la meva família és de per allà, doncs és el lloc on jo, hòstia, havia fet molts quilòmetres en bici, amb la meva BH, intentant emular els pilots de trial que em flipaven moltíssim en aquella. I aquesta va ser la primera cursa. Me la em van pagar 500 euros, 500 pessetes, és a dir, l'equivalent a 3 euros. Va venir el carter a casa amb el gir postal, el meu pare va recollir el bitllet i em va dir, fem una cosa, diu, mira, jo aquest bitllet me'l quedaré, ara em vaig quedar, no entenc res. I aquest bitllet me'l quedaré, i jo te'n dono un a tu, un altre igual.
ho sabràs. I quan vaig fer 25 anys de periodista, és a dir, ara fa 25 anys, el pare va tenir el detall i el bon gust de regalar-me un quadre on hi havia la crònica en qüestió i el bitllet de 500 pessetes, que són els primers calés que vaig guanyar com a periodista, doncs, fins a dia d'avui. No n'he guanyat gaires més, però bueno, sí que he fet moltes més cròniques. I eren aquests 500 pessetes estaven ben pagades per ser la teva primera... Mira, mira, jo considerava que era el tio més ric de Barcelona. Ostres, I t'explico com va anar la història. Jo volia una moto perquè jo era un xaval que estava malalt, vaig tenir una infància molt malaltissa, tenia molts problemes, tenia asma, i aleshores el metge va recomanar als de casa que anéssim a un lloc amb un mínim d'alçada, que necessitaven que jo passés com a mínim les vacances a un lloc amb l'aire pur. I vam anar a Viladrau. Vam anar a Viladrau. I allà a Viladrau hi havia uns amics dels meus pares i els seus fills tenien més o menys la meva edat, eren una mica més grans, i em deien, hòstia, però tu com t'agrada això dels cotxes? Això dels cotxes és una merda, tio, això és un rotllo, tu t'han d'agradar les motos i tal. I aquella gent em van ficar les motos al cap, perquè jo tirava més cap als cotxes en aquell moment que no pas cap a les motos. I recordo que allà vaig aprendre a anar en bicicleta i al cap de pocs dies ja anava en moto, amb la primera moto que vaig portar a la meva vida, que era una Montesa Fura de 49 centímetres cúbics amb canvi a la mà, com les antigues Vespa quan tenien canvi, no? I allà, aquella gent que a Viladrau era el paradís del trial, i allà, juntament, molt a prop d'on estaven aquests amics de la meva família, allà estiuejaven els fills dels creadors de Montesa, i allò era un bressol del trial, no? I aquesta gent em van fotre el verí del trial, el verí de les motos, començant pel trial al cos. I jo vaig dir, hòstia, jo vull tenir una moto d'aquestes, jo vull tenir una moto com aquests. I els donava una turra als meus pares espectacular, no?, amb el tema de la moto. Però a casa ni volien ni podien. I aleshores vaig dir, bueno, doncs me la pagaré jo, el més xulo que res, me la pagaré jo. Perquè jo no era un mal estudiant i havia guanyat algun concurs de redacció i vaig dir, no, si jo he guanyat aquests concursos de redacció, malament no dec d'escriure. Per tant, hòstia, doncs truco a la revista, bueno, truco no, vaig escriure a l'única revista de motos que hi havia en aquell moment, que era Motociclismo, i els hi vaig oferir la crònica d'aquesta cursa. I em van dir que sí. Llavors, clar, posa't en el lloc d'un nano de 13 anys, a l'any 74, que de cop i volta, hòstia, veu el seu nom, en castellà, a, a, escrit a la signatura, amb un paper, o sigui, una revista impresa. Vaig flipar, m'entens? No ho sé si, evidentment, no em va donar per una moto les 500 pessetes aquelles. Recordo, amb una certa frustració, que vaig dir, hòstia, quantes cròniques hauré d'escriure com aquesta per poder-me comprar la moto? I jo en aquell moment em volia comprar una Cota 74 que valia 40.000 pessetes i dic, hòstia, hauré de fer 80 cròniques com a mínim com aquesta. No sé si podré comprar-me-la gaire aviat. I així va anar. Si no vaig equivocar, mira, ho tens aquí. tinc aquí uns papers, mira. Aquesta és la revista... Això no ho ha vist gaire gent, això. Ho Ostres, tinc aquí perquè l'altre dia vaig estar preparant unes coses pel trial aquest. Aquesta és la revista on vaig escriure per primera vegada, veus? sí, motociclismo, sí, sí. Segona Marzo, quinzena, març del 74. però La va... portada, Ah, Malcolm Radmel amb Bultaco, i això que era un llegendari pilot de Montesa, no? El preu de la revista, aquí el teniu. 25 pessetes. 25 pessetes, 25 Ostres, pessetes. I déu-n'hi-do. busco la crònica, cagate l'orito, amb la crònica aquesta. Vull dir, no t'esperis una gran meravella, m'entens? Però és la primera crònica de la meva vida, m'entens? Amb 13 anys, i a sobre em paguen, m'entens? Vull dir, jo és que vaig... Mira, aquí està. Aquesta és la, Aquesta és la creu. aquesta és la primera crònica de la meva vida. Clar, ara això és impensable, que un nano de 13 anys vagi a un mitjà... T'imagines? Vull dir, és brutal. Ostres, És déu-n'hi-do. És brutal. Aquesta és la primera crònica que vaig escriure a la meva vida. Segundo trial de Abrera. I espantosa, vull dir, no te la llegeixo perquè em fot vergonya. No sé com me la van publicar, vull dir, no sé. Però mira, aquí estic, saps? I després, mira, aquí també hi ha una cosa molt graciosa. Mira, Ara si ens l'ensenyes, sí. això és fantàstic. Això saps què és? Això és una llibreta de quan jo era petit, vale? On aquí tenim, a veure, aquest és
no sé si Danny James Hill. Hunt? Ah, no. No, És un McLaren, això? és No. un McLaren, sí. No sé si és Danny Hill o Jack Brabham. Aquí, a sota, Jackie Stewart i François Sebert. Aquest és Jackie Stewart amb el Tyrrell. A veure, aquí, El collons. Tyrrell, sí, sí. Costa molt, això d'assenyalar al revés. Sí, El és Tyrrell, difícil, a sí, sota, sí. això és un matre, exacte, un matre amb el François Sebert. Vale, doncs és una llibreta d'aquell temps, de quan jo era petit. I en aquesta llibreta vaig apuntar les primeres curses a les que vaig assistir. Fixa't, això és la lletra d'un Ostres. nen petit. És la lletra d'un nen petit. I aquí vaig apuntar. Primera cursa, cotxes. Gran Premio de España 1971, Fórmula 1, veus? Doncs mira, el Una 71. carrera. 1.000 quilòmetres de Barcelona. Tercera carrera. Gran Premi d'Espanya de Fórmula 1973. Quarta cursa. Cursa Fórmula 1430 a Montjuïc. Pam, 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 i així successivament, no? I la primera cursa de motos, això que et deia, 24 hores de Montjuïc del 1972. Després vaig veure el primer trial d'Abrera, un curset de trial que es va fer a Esparreguera, i la quarta cursa que veig a la meva vida de motos és aquest trial, la crònica aquesta en De què qüestió fas? que us ensenyava, no? I tinc això preparat perquè, bueno, doncs estava intentant allò, mira, aquest és el catàleg de la primera cursa que vaig escriure a la meva vida. Ostres. Que van fer això del Campionat d'Espanya, els hi vaig portar aquí, el catàleg, el reglament, no? L'extracte del reglament, els hi vaig portar amb els organitzadors, perquè els hi vaig dir, tinc una cosa que us farà gràcia. I clar, fixa't, és que està nou, m'entens? Això té, No, no, i tant. Té això té 50 anys. 50 anys i sembla imprès ahir, m'entens? Vull dir, jo és que sóc molt diògenes i ho I ho guardes tot, no? guardo moltes coses i clar, després quan van morir els meus pares, vaig descobrir una capsa que no me'n recordava que la tenia, una capsa que hi havia a casa dels meus pares, i era una caixa enorme plena de coses de Montjuïc, de les primeres curses, i clar, està tot nou. Jo tinc allà, bueno, per mi és un tresor allò, m'entens? És un tresor autèntic. Tresor. I bueno, ara que has comentat això d'aquestes curses que vas assistir tu presencialment, aquells anys ja donaven la Fórmula 1 o curses de motos a la televisió o no? Molt esporàdicament, no donaven, en cap cas donaven un campionat sencer. El que feien de vegades és, Televisió Espanyola donava els grans premis d'Espanya, però no sempre, evidentment en blanc i negre, i jo recordo mirar-los, sobretot si eren al Jarama, perquè si eren a Montjuïc, a partir del moment que ho vaig veure allà, Montjuïc anava sempre. hi anava ja, no, clar, i no hi havia el vídeo, ni un disc dur per guardar-t'ho i tornar-ho a veure després, com fem ara, no? I no, ja ho donaven, però puntualment, i amb algunes limitacions, bastantes limitacions tècniques importants, no? Però recordo que la gent que ho feia, hòstia, ho feia molt bé, perquè era molt difícil fer-ho, perquè no tenien ni talla de temps, com et pots imaginar, ni contavoltes ni hòsties, m'entens? Aleshores era fotut a poder transmetre tota una cursa a un gran premi, no? No era fàcil. La gent ara es pensa que això, aquest tio no té ni puta idea, jo ho faria millor, vale, posa-t'hi. Posa-t'hi i després m'ho expliques. Saps? I amb això no vull dir que jo ho faci perfecte, ni molt menys. No, posa-t'hi i després m'ho expliques. Perquè jo he transmès molts esports diferents. I la dificultat de transmetre un esport del motor és molt gran. És molt gran, perquè d'entrada el protagonista de l'acció, el vehicle i el pilot, van a tot hòstia. L'escenari fa 10 vegades un camp de futbol o 15, m'entens? Vull dir, no té res a veure, no? Aleshores la gent, això no és esport. Escolta'm, calla, perquè vull dir, per poder parlar has d'haver fet les coses, saps? I, vull dir, té moltes dificultats. Però precisament per això, perquè és així el Santi Faro sempre deia, aquesta cosa és molt difícil, i la prova de que és difícil és que no és fàcil. Sempre deia això, no? La frase que deia sempre el Santi Faro a tall de cony. I tu entenc que ho seguies per revistes, no? Els Sí, mundials. sí, no hi havia altra manera. No hi havia altra manera. A mi m'ha agradat molt llegir sempre. Llegir i els idiomes. Aleshores,
Hosti, sempre llegia molt els diaris, a la que queia un diari estranger a les meves mans, el devorava o intentava entendre'l, i això em va marcar molt, no? I, per exemple, jo recordo que a mi m'agradava molt llegir l'Equip, perquè l'Equip era el gran diari europeu d'esports, però sobretot era el gran diari del motor, doncs, com a Espanya, Mundo Deportivo, quan va néixer Mundo Deportivo, molts anys abans que jo, evidentment. Sí, sí, molt bé. Però recordo, he vist després exemplars i a la capçalera posava a Diario de Deportes i Motor. O sigui, ara no ho veus a cap diari que reivindiqui el motor en portada com ho reivindicava el Mundo Deportivo, no? I això està molt bé i els honora moltíssim. Després ha fet altres coses que no estan tan bé, però això concretament els honora molt. Això està clar. Clar, aquells anys, tu, o sigui, Fórmula 1 anys 70 era Lauda, James Hunt, Jackie Stewart. Jackie Stewart, sí, bueno, Ja, uns anys abans, potser, no? sí. Stewart, Això, no, també, sí. aquesta època, sí, sí. I Jo era el tio que més m'agradava veure córrer. Sí, Ja, Stewart. sí, home, en aquell moment a mi... Perquè Stewart era el senyor Montjuïc. Stewart era el que havia guanyat més vegades a Montjuïc. Va. I, hòstia, m'agradava molt. Després també m'agradava molt el Ronnie Peterson, perquè, hòstia, anava amb el Lotus, el John Player Special, i perquè tenia un estil de conducció superagressiu. El rècord de Montjuïc encara està vigent i el té Ronnie Peterson amb el Lotus, precisament. I, hòstia, aquests eren els meus favorits. Després hi havia altres que no els hi tenia tanta simpatia o no em motivaven tant com aquests, però sobretot Jackie Stewart era brutal, no? Després hi havia un tio que només el vaig veure córrer una vegada i no el vaig veure córrer en Fórmula 1 mai, que era Jim Clark. Jim Clark el vaig veure córrer, però clar, en Fórmula 2, perquè aleshores hi havia una cosa molt xula, que és que els pilots corrien diverses categories i un pilot que potser corria a la Fórmula 1 també corria a la Fórmula 2. I quan no hi havia Fórmula 1 a Montjuïc, els anys que s'anava a la Fórmula 1 Jarama, aquí feien els grans premis, Gran Premi de Barcelona de Fórmula 2. I això era molt xulo i molt interessant. Però és que, a més, a Barcelona hi havia un segon gran premi, podríem dir, que la gent això no ho té present i que va ser una cursa molt important, que era la pujada del Montseny. I la pujada del Montseny, a l'època aquesta dels Gentleman Drivers, d'aquella època, que ho corrien tot. És que era gent que tan aviat et corria una pujada en costa, com un rally, com una Fórmula 1, com una resistència, era acollonant. La capacitat de fer diverses disciplines era increïble, no? A mi, d'alguna manera, Alonso em recorda aquells Et tios, recorda, no? Sí, clar. perquè dius, hòstia, és un tio... Alonso s'ha guanyat el meu respecte quan l'hem vist anant a Le Mans i guanyar, anant a les 500 milles i quasi les guanya, anant al Dakar i guanyant una etapa del Dakar. Hòstia, un tio que és capaç de fer això, aquest és un petrolhead autèntic. Un petrolhead autèntic, no? I aquella penya d'abans eren així. Eren així. Eren gent dels calés, la majoria, i s'ho podien permetre, no? Però també n'hi havia que no eren gent de tants calés. Niki Lauda mateix no era un tio... No, que demana el préstec per poder competir, Exacte. sí, sí. Un tio d'una família benestant, però que no li pagaven els capritxets de les curses del xaval, no? Llavors ell demana un crèdit en un banc i com que aquest banc va ser el primer que va confiar en ell, per sempre més va portar l'escut a la gorra del banc en qüestió, no? El banc austríac en qüestió que li va donar aquest crèdit. I les motos, clar, els primers anys era Agostini i... Sí, però les motos... No, o sigui, les motos no em vaig incorporar allò al seguiment de les motos. O sigui, jo els primers anys meus eren més de l'off-road que no pas de la pista, no? Val. Per això que et dic. Més trial, no? Sí, i per un sentit pràctic de les coses. La velocitat ja era l'estrella. I jo era un xaval de 13 anys. I la revista tenia els seus periodistes estrella. I els periodistes estrella feien les proves estrella. Què feia jo? Jo feia les carreres que no volia fer ningú. Jo feia les carreres que ningú volia fer perquè, clar, vull dir, i a més jo això ho vaig calar ràpid, no? I vaig dir, a veure, què fan aquests tios? Què es queda per cobrir? Llavors vaig buscar i dir, aviam, les carreres més modestes que hi ha, quines són? Aquesta. Vale. Clar, el meu pare treballava al cap de setmana i jo no tenia, lògicament, carnet de conduir. Aleshores jo vaig començar a anar a les curses amb tren, amb autostop, els diumenges, perquè clar... Amb autostop. Sí,
recordo un any al Trial de Sant Llorenç, hòstia, que de vegades quan hi penso, vaig anar amb un amic i vam anar amb tren, no? Des de Gràcia vam agafar els ferrocarrils i vam anar fins a Terrassa. Hòstia, i ara com anem fins a Sant Llorenç? Amb dos collons ens vam posar a fer... Sortíem de Matadepera, d'un lloc que es diu Cavall Bernat. I fèiem autostop i de cop i volta ens paren dos tios amb moto. On aneu, xaval? No, anem al Trial. Va, ja us portem. Bueno, i recordo que anàvem tota metxa i sense Sí. casc, evidentment, no? I jo de vegades penso, hòstia puta, vas pujar amb dos tios que no saps qui eren, que ens podíem haver matat al primer quilòmetre, però no. Tot per les ganes d'anar a veure... No, no, és que no, bueno, sí, què passa? He pujat amb un tio amb moto sense casco, o sigui, que s'ha d'anar amb casco. Saps? Vull dir, si els primers que no anaven amb casco eren els que corrien el trial, m'entens? Que anaven amb gorreta. Aleshores, doncs, hosti, ara és impensable això, no? O jo m'assabento que un fill meu ha fet una cosa així i li foto una hòstia que li poso la cara del revés, m'entens? Si m'entero que ha fet això. Però beneïda locura, no? Beneïda bogeria. Aquí estem. Ara ja, Josep Lluís, anem una mica més. Ja. Quan ets adolescent, fas la carrera de periodisme, entenc. Sí, sí. I a més, la faig molt content, perquè és una altra d'aquelles coses molt denostada, saps? És una cosa que... el periodisme... Escolti, miri, si el periodisme de carrera és una merda o no és una merda, ja ho diré jo que l'he feta. No m'ho digui vostè que no l'ha feta. La carrera de periodisme pot ser una merda o pot ser una delícia, depèn de com te la plantegis. Jo me la vaig agafar amb moltes ganes. En aquell moment eren 5 anys, la vaig fer a Bellaterra, que era l'únic lloc que es podia fer a Catalunya, i estic molt content d'haver fet la carrera de periodisme, perquè allà vaig aprendre coses que després he aplicat en el dia a dia. Però és que, a més, estic molt content perquè vaig tenir uns profes magnífics, perquè vaig tenir l'oportunitat de conèixer una gent collonuda, que em van ensenyar moltes coses i que jo els estic francament agraït per tot el que em van ensenyar. Vaig trepitjar un plató de televisió, vaig, per primera vegada, amb gent molt bona, vaig entrar en un estudi de ràdio i vaig agafar una dimensió global. Poseu-vos en un moment en què no existien els mitjans digitals, no existia internet. Aleshores, l'única manera de bregar-te amb quelcom era d'aquesta manera, sent pràctics. I vaig fer la carrera i molt content. I a més vaig tenir la sort de començar a treballar abans d'acabar la carrera fins l'extrem que els últims... Bé, jo vaig fer tercer de carrera sense anar-hi, perquè em va tocar la merda de l'Emili, vaig haver d'anar a l'Emili. Jo vaig fer l'Emili amb una mena d'arxiu. I recordo que en un any van entrar dos tios a l'arxiu a consultar coses, amb la qual cosa vaig estar un any escaquejat del que havia de fer allà i a què em vaig dedicar? Doncs a estudiar i a fer els treballs i a preparar els exàmens. Aleshores venia a fer els exàmens, em passaven els apunts, i com que tenia tant temps per estudiar, jo crec que tercer és l'any que vaig treure les millors notes, sense anar-hi, no? Perquè estava tot el dia, doncs, fotia uns treballs collonuts, m'ho preparava, tenia tot el temps del món allà, vull dir, accés a premsa internacional que allà hi havia, amb la qual cosa preparava coses molt xules, no? Perquè tenia el temps, i en lloc de perdre el temps amb aquests idiotes de l'Emili, doncs em vaig dedicar a això. I aleshores, ja, l'any següent, quan vaig acabar la mili, vaig tornar i ja vaig començar a treballar en sèrio. I aleshores, al cap de 2 anys, molt curiós, perquè jo era el cap d'alguns dels meus profes, no? A mi em donaven classe tios que jo era el redactor en cap, 22 anys, i ells en tenien 40, però jo era el seu jefe. I me'ls trobava de profes allà, i això va donar peu a algunes anècdotes, no? Clar, perquè entenc que a Ràdio Esparreguera estàs quan ho combines amb estudiant, no? Exacte, exacte. La meva família és d'Esparreguera, aleshores uns amics em van convèncer, escolta, per què no vens a la ràdio? Jo no pensava en ràdio, jo pensava en premsa escrita. No em passava pel cap. Home, hòstia, tu ho faries bé, això i tal. Hòstia, vols dir? Bueno, i el meu cas, com el de tants altres, va començar a l'audiovisual, va començar gràcies als moviments de les emissores municipals. Això era l'any 80, crec recordar, i, hòstia, jo vaig aterrar allà, doncs això, amb 18 anyets, ben bé no sabia on em fotia, però, bueno, em van enxufar un programa de música i apa, espavila't. I una mena de 40 principals. De fet, el programa es deia Els Principals, no? Hòstia, i allà vaig veure que això de la ràdio
hòstia, això mola, això té un puntillo, això té un puntillo, això té un puntillo. I em vaig viciar molt amb la ràdio. Però arriba la merda de l'Emili i em va tallar el rotllo. Em va tallar el rotllo. Però què va passar? Que poc abans de l'Emili em vaig presentar amb unes proves de veu a la cadena SER i em van agafar. Però aleshores, al anar-me'n a fer l'Emili a Madrid, m'ho vaig muntar molt bé. I jo vivia en un lloc a Madrid que quedava al mig de la cadena SER, a la Gran Via, i de la redacció de motociclisme, amb la qual cosa entre que estava estudiant, quan estava a l'arxiu, estudiava. Quan sortia de l'arxiu, que m'escaquejava el que no està als escrits, m'anava o a la ràdio o a la revista. I si no anava... Cada dia estava en aquest món, no? I això em va ajudar molt. I de la mateixa manera que jo deia, a la ràdio, quan estava treballant a Ràdio Barcelona, hi va haver algú que em va dir, escolta, i tu no faries tele? O què dius, tele? O què dius? Home, no, no. No, home, no, jo tele no m'interessa gens. No, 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 què va? Jo no serviria per la tele. A més, soc lleig de collons. No, no, no. Jo no, no. Tele no. I, i ja està aquí, m'entens? I ja està aquí. Així va anar. I ara, doncs tinc la sort de fer-ho tot, no? De fer tele, de fer ràdio. Has tocat tot, sí. I fins i tot també YouTube, Sí, les noves sí. plataformes, sí. Jo no em considero un youtuber, No, ni ja, ja. un influencer, i a més no m'agraden els youtubers. I a més ho dic, i ho reivindico, perquè clar, hòstia, quan portes 50 anys de trajectòria i t'has currat una carrera universitària i tens uns estudis complementaris d'altres coses, doncs a mi no em surt dels collons que em comparin amb un youtuber. Ho sento molt. Vull dir, que tindran més visualitzacions ells? Fantàstic. Que em creuen més a mi que ells? Fantàstic, perquè és així, m'entens? Sí. M'és igual. Aleshores els meus amics, per tocar-me els collons, em diuen, youtuber, què passa? Saps allò, els meus fills? Jo, youtuber, no? Jo dic, aneu a la merda, jo no sóc un youtuber. Jo sóc un periodista amb títol universitari. I a l'any 82 tu entres bueno, la Ràdio SER, Barcelona. bueno, Ràdio Barcelona, que és la SER, no? Entres directe a secció d'esports o No, no? no, Estàs informatius? no. Jo entro com a discjòquei. Jo entro com a Disjockey. discjòquei de 40 principals. Jo era discjòquei de 40 principals. En aquell moment, la ona mitjana era una cosa molt... Era el top. El top era la ona mitjana. I la freqüència modulada, la FM, que és el que ara existeix només, era una mica com la segona divisió. I allà es feia l'entreteniment, els esports i les coses sèries es feien a la ona mitjana. Aleshores, hòstia, a mi em presento una altra vegada a la prova de veu i clar, jo no sabia ben bé per què era. O sigui, buscaven gent i jo m'hi vaig presentar. I em van agafar i em van tornar a agafar per entendre's, no? Però aleshores ja em van fer plantilla i de la casa i tal, però em van fer locutor de 40 principals. Aleshores ens vam fer molt amics tres, que eren pràcticament de la mateixa edat, ara et diré els noms i et farà molta gràcia. El més jovenet dels tres és el que va entrar primer dels tres, que era el Jordi González, Després vaig entrar jo i finalment va entrar el més gran dels tres. Vam entrar amb mesos de diferència. O sigui, primer entra el Jordi, després entro jo i després entra Ramon Pellicer. I els tres vam entrar per fer de disjockey de 40 principals. Aleshores, ens va sortir l'oportunitat d'anar-nos-en a viure a Mèxic, perquè el Jordi González, que tenia molts contactes a tot arreu, va aconseguir que ens donguessin feina a la principal emissora de DF per fer de disjockey, perquè allà en aquell moment estava molt de moda els DJs que parlaven castellà però que no tenien accent llatí, o sigui, els d'aquí. I, hòstia, ens oferien una pasta, ens posaven un pis brutal i tal, i jo vaig dir que no. Jo vaig dir que a mi això de Mèxic que no m'interessa, que jo vull fer altres coses i no, no. Estic aquí fent això ara, però que jo vull fer carreres de motos i de cotxes i que això està bé, però... Bueno, i vaig començar com a discjockey. Aleshores, als 40 principals cada hora hi havia un butlletí d'esports. I el discjockey feia de tècnic del butlletí d'esports. Baixaven els periodistes d'esports i jo, quan s'acabava el butlletí, sempre deia, tios, això és una bronca, Esteu tot el dia parlant del Barça? Hòstia, cago en la puta, no parleu mai res de cotxes i motos i tal. I els periodistes que baixaven li diuen al jefe d'esports, que va ser el meu primer gran mestre, li diuen, hostia, hay un tío en la FM, un pesado de cojones, hay un tío, un chulillo que han traído aquí para los 40 principales. Hostia, el tío está todo el día dando la turra, que si no hablamos de Ángel Nieto, que si no hablamos de este, del otro, que el fútbol no le gusta, que no sé qué.
I a aquest tio li va fer gràcia això. I un dia em va cridar, diu, escolta, vine'm a veure que vull parlar amb tu. Perquè resulta que encara que ell era un tio consagrat en el món del futbol i que va ser un geni, aquest tio li agradava molt el motor, molt. I aquí tinc alguns llibres que precisament va escriure, ara no et puc girar la càmera, però tinc una biblioteca bastant xula de cotxes i motos. I algun d'aquests llibres el va escriure ell en el seu moment. I aquest tio em va dir, hòstia, tu com és que t'agrada això? Dic, pues mira, el que m'agrada. I li explico la meva història. Diu, va, escolta, va, et deixarem fer cosetes de motor. I vaig començar fent cosetes de motor allà a la secció d'esports, de la ràdio, i al final el Puyal em va escoltar a mi i el Puyal li va dir al director de l'emissora, diu, mira, hosti, m'agradaria incorporar aquest tio a les transmissions. Diu, però no per lo que sap de futbol, sinó pel seu nivell de català i d'anglès. Diu, necessitem gent que parli un català bé, i aquest tio el parla bé i tal, i aleshores, què va passar? Doncs que em van robar d'entreteniment, el Jordi González va seguir fent entreteniment, el Ramon Pellicer se'n va anar a fer informatius i jo vaig anar a fer esports. I així es va començar la història dels tres. Vull dir, érem tres xavalets de 20 anys, ja et dic, el Jordi en tenia 20, jo en tenia 21 i el Ramon en tenia 22. I els tres vam començar així, jo dient que jo no vaig a Mèxic, que jo no vinc, que jo em quedo aquí, que jo vull anar... Tu volies fer esports, bueno, Volia fer motor, motor, volia fer motor, i que a mi això de Mèxic, que ja m'estàs contando, m'entens? Vull dir que no hi vaig. No tinc res en contra d'aquesta gent, però en aquell moment jo tenia molt clar el que volia fer. Jo volia estar ficat en un àmbit com el que vaig descobrir a Montjuïc l'any 71, m'entens? Jo volia això, jo volia això. i amb el Puyal fas futbol, que tu has dit Amb el Puyal faig futbol, t'avorria molt, el futbol t'avorria, o no tant? jo no en sabia de futbol, i no... però tenia un cert interès, sobretot per aprendre l'ofici de narrador, no? I de la mateixa manera que aquest mestre que et comentava abans, l'Àlex Botines, va ser el... Jo considero que Àlex Botines és qui em va ensenyar l'ofici de periodista. I el Joaquim Maria Puyal és qui em va ensenyar l'ètica de l'ofici del periodisme, no? El Puyal ens va ensenyar a tota una generació a no mentir, que ja és molt important, a intentar ser honestos amb l'oient, en aquest cas, o ser honestos, i a fer les coses amb qualitat. El Puyal sempre ens deia, escolteu, està bé que ens escoltin perquè ho fem en català i som els primers i els únics a fer-ho en català, però sobretot ens han d'escoltar perquè ho fem bé. I això a mi em va marcar molt, no? I, bueno, a part que jo quan va morir l'Àlex Botines, que per mi ja et dic que era Déu, perquè em va ensenyar moltes coses, sobretot de la tècnica, de l'ofici del dia a dia. Aquest tio era un innovador. Era algú que avui no és que tindria un blog o un no sé què, no. Aquest tio estaria ja perquè el primer telèfon mòbil que jo vaig veure a la meva vida, per exemple, el portava aquest tio. I que ara sembla una tonteria. No, perquè jo vaig viure la transició de la màquina d'escriure a l'ordinador. I jo recordo companys meus que eren molt més grans, que ja estaven quasi en edat de jubilació, jo recordo quan els hi van treure la màquina d'escriure i els hi van posar l'ordinador, això era un puto trauma per ells. I aleshores els més joves els vam ajudar a fer aquesta transició de la màquina d'escriure a l'ordinador, de la mateixa manera que jo he tingut que fer la transició del món analògic al digital. Qui m'havia de dir a mi que jo tindria un podcast o que estaria buscant informació al núvol i compartint fonts a través de molts sistemes, no? Qui m'ho havia de dir a mi? A mi que jo no volia fer ràdio, o sigui, que no volia fer tele, i mira on estem, no? I aleshores el Puyal, a mi, la tècnica de la narració era perfecta, però sobretot tota la reflexió que hi havia al darrere de qualsevol acció comunicativa. O sigui, res era gratuït amb el Puyal, tot té un sentit, tot té un perquè, tot té una intencionalitat i tot té un mètode i un rigor. I això ho vaig aprendre amb el Puyal. I circumstancialment ho vaig aprendre amb el futbol. Però, per exemple, el Puyal, quan l'Acadèmia, l'Institut de Lletres Catalanes el va anomenar a doctor honoris causa, ell va tenir la generositat de convidar, per exemple, el Jordi Rovirosa. Ell no va voler fer un discurs ell sol, ell va voler fer un discurs coral. Aleshores, ell, i nosaltres reconeixent el seu mestratge, ell ens va convidar a gent que creia que d'alguna manera havíem xuclat el seu mètode i la manera de tractar la llengua
a partir del futbol, però que després havíem tingut prou personalitat per aplicar aquells criteris a altres esports, i sobretot esports molt governats des del punt de vista lingüístic per la llengua anglesa. ¿Vale? Aleshores, tant el Jordi amb el bàsquet com jo amb el motor, doncs hem intentat catalanitzar d'alguna manera els termes. I hi ha un estudi, per exemple, de l'Institut d'Estudis de Lletres Catalanes, que a mi m'honora molt, que és un estudi comparatiu de les paraules originals en anglès del món del motorsport i la seva traducció al català a partir del treball que jo he fet, no? I això a mi, ostres, me llena d'orgull i satisfacció, saps? Que algú hagi fet això, no? I perquè, home, ostres, d'alguna manera, doncs, alguna cosa hauré aportat a la llengua d'aquest país, no? Molt modestament, i evidentment, d'una manera desproporcionada el que ha fet el Quim, que jo crec que és la persona que ha fet més per la cultura d'aquest país, perquè a través del futbol ha popularitzat la nostra llengua, i això estarem en deute permanent amb ell, no? I després, perquè els anys amb el Quim doncs, també em van permetre conèixer gent extraordinària, no? L'Eduard Boet, que formava part de l'equip original, o el meu gran estimat amic Antoni Bassas, amb el qual, doncs, quan l'Eduard se'n va anar a TV3, allà feien futbol en català i esport en català. El director era el Quim, de les dues transmissions, però ell només feia el futbol. I l'esport, que podia ser bàsquet, podia ser handbol, podia ser hoquei, podien ser motos, perquè vam fer transmissions de motos en català, i t'estic parlant de l'any 83-84. N'hi ha alguns ara que han descobert la sopa d'all. Nosaltres a la Ràdio Barcelona ja ho fèiem. I, ostres, amb aquell sistema i aquella manera d'entendre com havia de ser la comunicació, doncs el Quim va crear asco. I mentre el Quim era el líder, l'Eduard se'n va anar a TV3, aleshores l'Antoni i jo vam heretar les transmissions d'esport en català. L'Antoni anava inicialment de segon de l'Eduard i jo vaig anar de segon de l'Antoni. Jo feia el reporter amb el micròfon sense fils a peu de pista, doncs era jo al bàsquet o l'handbol o el que fos. I això va ser extraordinari, perquè independentment de conèixer grandíssimes persones, grandíssims amics, gent amb uns valors ètics espectaculars i sobretot amb un concepte del periodisme bàsicament honest. I això jo ho valoro molt. I he tingut una immensa sort de conèixer i treballar amb aquesta gent que són amics meus encara a dia d'avui. Clar, això segurament a tu, per exemple, anar a narrar en vol, també he llegit rem, que fins i tot vas haver de narrar. Això t'ajuda, això... La primera transmissió de televisió. Això a tu, clar, et deu haver donat molt com a... Ostres, per els anys següents narrar una cursa de Fórmula 1, algú segur que t'ha portat. I tant, i tant. I tot ajuda, ¿vale? Narris el que narris, tot ajuda. I la meva primera transmissió de televisió va ser de rem, però no va ser en català, va ser en castellà, perquè a mi m'havien assignat a la 2 per fer la transmissió en català pel circuit català de Sant Cugat, i hi havia un tio que ho feia històricament per la 1, i això era una competició que hi va haver al llac de Banyoles. I la tarda abans de la competició, el dissabte a la tarda, no existien els telèfons mòbils, quan arribem a l'hotel a Olot, amb el Manel Arroyo, que va debutar el mateix dia que jo, ens diuen de la recepció, escolti, ha de trucar vostè a Sant Cugat, a fulano de tal, que hi ha un missatge urgent. Dic, hòstia, què haurà passat? Aviam si ha passat alguna cosa a casa i tal, i no saben com localitzar-me i tal. Truco, dic, què passa? Diu, canvi de plans. Dic, què? Diu, no, el Manel farà en català i tu faràs en castellà. Dic, en fulano. Diu, no, ho faràs sol. Dic, hòstia, no fotis. Diu, sí, ho fareu sols. Diu, el Manel ho faràs sol en català i tu faràs sol en castellà per la 1. Hòstia, però què ha passat amb aquest tio? Diu, és que aquest tio està ingressat al Trueta de Girona perquè ahir va agafar una taja de tal dimensió que l'han ingressat amb un coma etílic. I bueno, el tio quasi palma, m'entens? El que passa que es veu que era bastant habitual, que aquest tio es veu que li anava a la priva bastant. I aquest tio va agafar tal taja que no va arribar en condicions de fer la transmissió i aleshores em van cridar a mi i així vaig debutar. Una competició que es deia Maig d'Argent i la feien al llac de Banyol. I manem? Res, acaba, que t'he tallat. No, això va ser el meu debut d'un directe a televisió. El meu debut d'un directe a televisió.
Al final dels anys 80 te'n vas de la cadena SER i vas a TV. Fitxes per... Bueno, si fitxes, te'n vas a Televisió de Catalunya, a Primer a TV3. Televisió Espanyola. Primer em Sí, vaig a sí, Televisió perdó, Espanyola. sí, primer estàs a Televisió Compagino, Espanyola, sí. compagino uns anys a Televisió Espanyola. Aleshores, a Televisió Espanyola em volien enviar a Madrid per fer les motos, perquè... Sí, Espar, no? Abans, un pèl Ah, o abans. sigui, bueno, Nieto, no? Sí, i jo vaig dir que no, que jo no anava a Madrid. Que jo no anava a Madrid, que jo em quedava aquí. Aleshores és quan TV3 em truquen, però no em truquen per fer motos. Em truquen per fer futbol. Però I jo, no i jo et dic, truquen per fer futbol sí, a mi no em truquen per fer motor, em truquen per fer futbol, perquè com que jo formava part de l'equip de del Puyal, no? l'equip del Puyal i tal, hòstia, doncs se suposava... Home, malament tampoc ho devia fer, no?, perquè em cridessin de TV3. I aleshores entro a fer el futbol amb l'Eduard Boet, amb qui jo havia fet el futbol a Ràdio Barcelona. Però tornem-hi. Jo estava fent futbol allà i donant la turra cada 3 minuts als jefes que hem de fer un programa de motor, però és que allà tinc la sort de trobar algú que encara era més brases que jo, que és el Rosés. Val, I sí. quan jo arribo allà, el Rosés ja els havia tornat bojos a tots, proposant-nos un programa de motor, proposant un programa de motor, i pobre Rosés no li fotien cas, no? I aleshores, quan vaig arribar jo, com que es va trobar un compitxe, doncs, es va trobar un soci per A donar dos la us escolten més que un. i aleshores, clar, la matraca que els hi donàvem ja era doble, no? I els vam convèncer. I sobretot va ser el Rosés, perquè l'inventor del motor a fons És, no sóc jo. és el Rosés l'inventor És del el motor. Rosés. L'inventor del motor a fons és el Rosés. O sigui, el Rosés va estar de director molt poc temps i jo després vaig estar 20 i pico d'anys, no? Però l'inventor del motor a fons és el Francesc Rosés, Camp Preciós. No sóc jo. O sigui que jo, bueno, doncs, hòstia, doncs vaig ocupar un rol transcendent en el programa i al cap de poc temps em van nomenar a mi director i jo vaig seguir comptant amb el Francesc Rosés. I què tal fer el motor a fons? En què us concentràveu en aquells inicis? Fórmula 1 motos Sí, sí. o també repassàveu Al principi, ral·lis? no, ho fèiem tot amb zero peles de pressupost. Però ens buscàvem la vida que t'hi cagues. O sigui, ens buscàvem molt la vida. La gent es pensava que el motor a fons allò era com la BBC. I el motor a fons érem el Rosés i jo i el Rosés. I de tant en tant ens ajudava algú fins que vam tenir la sort de que va arribar el Xavi Guillén i el Xavi es va incorporar a nosaltres, primer com a becari, i jo ja l'havia tingut com a becari en un moment determinat a Solomoto, també, el Xavi, i el coneixia i em semblava un xaval, bueno, és el meu germà, com si fos el meu germà, el Xavi, és el puto amo. I jo me l'estimo molt i ell a mi. I el Rosés també, vull dir, tot i que teníem unes bronques de collons al principi, el Rosés i jo, perquè ell cotxes, jo motos, motos, cotxes. I Tu, clar, era l'època Senna i l'època Cito Pons i Joan Garriga i tal, aleshores clar, venia tot molt. Aleshores ens buscàvem molt la vida, perquè com que coneixíem a molta gent, ell a la Fórmula 1 i jo a les motos, perquè jo ja portava anys voltant a les motos per Solomoto, aleshores, hòstia, teníem una agenda boníssima i això ens permetia aconseguir moltes imatges per la patilla. No, el tema dels drets de televisió no era com ara. I, hòstia, aconseguies reportatges i coses i tal, i entrevistes, i ens buscàvem la vida perquè ens convidessin aquí, ens convidessin allà. Érem uns brases brutals i estàvem parlant tot el dia per telèfon. I després també per la facilitat dels idiomes, m'entens? Vull dir, perquè, hòstia, el francès parla anglès molt bé, parla italià molt bé, parla francès molt bé, eh, jo també parlo aquests idiomes, però només parlo alemany, vull dir, aleshores això o sigui, els idiomes de la Fórmula 1 Sí, i de les exacte. motos també. Sobretot Exacte. aquells anys, els 90 amb els... Nosaltres l'idioma és el català, deixem-nos d'hòsties. Si tu... Bueno, ara sí, però els anys ja aquells, els 80-90 amb els... No et pensis, ja Bueno, tallàvem. clar, però a 500 sobretot sí que era No més... No, menjàvem un rosco fins que no arriba el cribi. sí, sí, clar, fins al 99, res. Sí, Menjàvem un sí. rosco. Però amb 2,5 érem els jefes, Eh, amb 50 primer, amb 80 després. I jo em vaig fer molt amic de l'Àngel Nieto. A mi l'Àngel em va ajudar moltíssim al començament, moltíssim, perquè per això aquesta època que jo anava a les carreres a segona divisió, doncs jo, per exemple, em trucaven de Madrid, oye, que en Derby están probando no sé qué y fulanito no puede ir, ¿puedes ir tú? Ja voy. Clar, jo perdia el cul per moure'm, no? I aleshores em deien, hòstia, s'ha d'anar a Derby a fer una entrevista amb el Paco Tombas, a fer una entrevista amb l'Àngel Nieto,
a fer unes fotos d'un cilindre que fan no sé què. Doncs home, anava, agafava el tren perquè no tenia, perquè no tenia carnet de res, m'entens? I jo anava amb els meus pantalons curts a fer els reportatges a la Derby. I l'Àngel em va descobrir allà i deia, ¿quién es este? ¿Quién es este chaval? I tal. I aleshores a l'Àngel li va fer molta gràcia la meva figura, perquè es veia reflectit amb ell quan començava, no? Ell va començar també de molt xaval, no? I l'Àngel i jo ens vam fer molt amics. I ell a mi em va ajudar molt perquè va veure que jo era un xaval amb moltíssimes ganes per fer això i que, i que estava més perdut que un pop en un graig, no? Com ell, no? Mai millor dir el pop en un graig. I aleshores, hòstia, el tio em va ajudar molt i em va obrir les portes. I després, la família Rabassa, la gent de Derby, hòstia, a mi em van acollir moltíssim. I la gent de Montesa també en el seu moment, i la gent de Voltaco, i, hòstia, els hi feia gràcia que jo fos un nen que anés a fer els reportatges. Els hi feia gràcia. No sé, els hi despertava, no sé si tendresa o pena o no sé què, però Eres la m'ajudava. novetat, no? Potser Sí, perquè sí. als periodistes potser aquella època els agradava més el futbol o un altre esport els Oh, interessava. hi havia periodistes de motor, però eren gent molt més gran Era gent veterana, val. i d'un perfil molt diferent, saps? Vull dir, no tothom parlava anglès, saps? I aleshores els hi fotia gràcia, vingués un nano allà que parlava anglès, saps? I, pues mira, però van així, saps? I parlava anglès i el tema dels idiomes ha sigut fonamental en la meva carrera, m'entens? Primer el català, que crida l'atenció del Puyal i això em permet incorporar-me amb algú de tal dimensió com el Puyal. Recordo també una vegada al Puyal, hòstia, hi havia un partit del Barça, va venir a la llotja un jugador llegendari del Manchester, que era el Bobby Charlton, que era Sir Bobby Charlton. I aquest tio era com un intocable. Jo me'n recordo que amb dos collons li vaig fer una entrevista en directe, el vaig abordar, micròfon autònom a la llotja, i aquell dia no hi havia l'Antoni, no sé, devia estar a un bàsquet o no sé on estava, però la llotja la feia jo. El partit el fèiem el Puyal i jo, no, l'Antoni devia estar amb l'Eduard fent un bàsquet a algun altre lloc, no ho sé, no me'n recordo. Però el cas és que a la llotja, hòstia, veig el Bobby Charlton i li dic amb el Puyal, dic que, per cert, dic, avui hi ha Sir Bobby Charlton, dic, home, una llegenda del futbol i tal, li dic, t'agradaria escoltar les paraules de Bobby Charlton? Diu, home, diu, podem parlar-hi? Dic, home, i tant. Total, que em tiro a la brava i el tio molt educadament em va atendre i clar, això a en Puyal li va encantar. Li va encantar perquè vaig fer una entrevista en anglès de 7 o 8 o 10 preguntes, no ho sé, sobre el partit, evidentment, no parlar de física quàntica, no? I bueno, en directe la vaig traduir i això li va agradar moltíssim, no? I això doncs això em va fer pujar en terç a la cotització del seu criteri, no? I em va anar molt bé. I el tema dels idiomes és fonamental. L'Eduard Boet parla d'alemany com si fos alemany. Vull dir, poca gent ho sap, però l'Eduard ha presentat programes en directe a la televisió alemana durant molts anys. Feia un informatiu diari a la Süddwestfunk. I clar, l'Eduard parla... L'alemany és el seu segon idioma, podríem dir. I clar, si tu estàs envoltat de bona gent, per soca que siguis, com era el cas, se t'acaba encomanant coses i vas aprenent dels que tens al costat si són bons. I aquests ho són molt. I aquests ho són molt. Jo et vull preguntar una cosa també relacionada als anys 90, l'aparició del circuit de Catalunya. Bueno, Això, eh, bueno, com, la societat com ho rep que hi hagi un circuit de curses? Perquè jo crec que ara si es fes un, no es podria no es fer podria ara. fer. O sigui, no es No podria es fer. podria. No es podria fer. Uh, el circuit neix de la pressió de Cito Pons, que convenç a Jordi Pujol de la necessitat de fer un circuit, sobretot de projectar, d'aprofitar el circuit com un aparador per projectar a tot el món la imatge del país de Catalunya. Però sobretot el circuit neix de l'empenta de Sebastià Salvador, president del RAC en aquell moment, però també d'un personatge fonamental, que és Josep Lluís Vilaseca, que era el secretari general d'Esports de la Generalitat en aquell moment, però també, atenció, de Juan Antonio Samaranch. La història no ha estat justa amb Juan Antonio Samaranch. Que Samaranch havia sigut de la Falange, sí. Que Samaranch havia estat vinculat al franquisme, sí. Que Samaranch era de dretes, sí. Però Samaranch ha estat un personatge fonamental per la història d'aquest esport, més enllà del seu rol com a president del Comitè Olímpic Internacional, amb el suport a moltíssimes coses.
Sense el suport de Samarang no haguéssim tingut el circuit i no haguéssim tingut la Fórmula 1. I Samarang va tenir unes converses amb Eccleston, amb qui tenia una molt bona relació, i això va permetre que Barcelona tingués la Fórmula 1, perquè podíem haver fet el circuit i no tenir la Fórmula 1. I a València no he tingut mai la Fórmula 1, per exemple. I en canvi, doncs, aquesta gent es van moure molt bé. I la història ha sigut injusta i desagraïda. Amb Pujol, en aquest sentit, amb Samaranc, ideològicament els antípodes, amb Pujol, amb Samaranc, però també amb Vilaseca i sobretot amb Sebastià Salvador, que va ser un personatge fonamental per la construcció del circuit. La gent que vam descobrir el motor a Montjuïc, veure fet un circuit de la dimensió de Montmeló va ser bestial. I jo recordo que, saps això que fan els vells que van a veure les obres, no? Les obres del Sí, metro, sí, o sí, ara van sí. a veure les obres del Camp Nou, aviam com estan. I jo amb els meus amics, hòstia, els meus amics i jo, agafàvem les motos, les Vespes, les Lobitos, les Streakers, i ens anàvem a veure el circuit, i anàvem a veure les obres, a veure com estan, i teníem, doncs érem molt joves, m'entens? Però, hòstia, ens ho vam agafar amb una il·lusió, allò, amb una il·lusió, imagina't, és nostre aquest circuit, m'entens? L'hem vist a néixer, en el sentit literal de la paraula. Quan es va fer el circuit, el Manel Arroyo era el cap de premsa del RAC, i el Manel sempre em deia, escolta, tu com faries les cabines de comentaristes? Què creus que... Bueno, jo crec que han de tenir això. Escolta, què creus que ha de tenir sí o sí la sala de premsa? I la sala de briefing? I per fer les entrevistes i tal. I aleshores, hòstia, tots anàvem aportant les nostres idees en base a al nostre àmbit professional, no? I, evidentment, doncs, en el meu cas va ser això. En Manel en sabia molt de televisió, ha sigut un dels principals executius de la història de la televisió en aquest país, el director general de Dorna, com sabeu, i la persona que ha revolucionat, juntament amb altres del seu equip, les transmissions del motor al món. I el Manel, doncs, hòstia, que és una persona molt intel·ligent, doncs escoltava i agafava el millor de cadascú, a part del que ell ha portat de moto propi, que ha sigut moltíssim, evidentment. La Manel ha sigut la mà dreta de Carmelo Espeleta durant molts anys, i això s'ha traduït en un treball magnífic per part de Dorna i primer al circuit de Catalunya. I la primera cursa crec que és el 91. Sí, Això TV3, tu que ja tu estàs a la sí, redacció d'esports, estàs com a cap de motor. sí. Aquesta cursa Mm. la retransmit... No, No, no no. és... Aquesta cursa la va fer Telecinco, Val. però jo vaig fer els reportatges i les connexions als telenotícies i tot això, però el directe no el vam No. fer nosaltres. I jo el que vaig fer era speaker del circuit, perquè la primera veu del circuit vaig ser jo. O sigui, quan van posar la primera pedra, ho vaig locutar jo, allà, in situ, la megafonia la vaig fer jo. Quan es va inaugurar, quan van crear els primers rècords del circuit, també estava jo de speaker. Quan es va fer la inauguració oficial també, i els primers grans premis, tant de motos com de Fórmula 1, jo era l'speaker. A la Fórmula 1 ho feia amb un tio que és el Bob Constanduros, que encara ara fa de speaker de la Fórmula 1, ara deu ser grandet ja, el senyor ja era gran. A la Fórmula 1 ho feia amb el Bob ho feia en anglès i en francès, i ho feia en català i en castellà. I les motos ho feia amb el Cesc Vila, que és l'històric speaker del circuit, evidentment. L'speaker de debò del circuit no sóc jo. Jo sóc el primer, però el de debò és el Cesc, que és el que ha continuat després, no? I el Cesc ho feia en català i en castellà, i jo ho feia en anglès i en francès. La megafonia del circuit jo la feia en anglès. La importància dels idiomes una altra vegada, Te'n dones compte, no? Vull dir, sí, sí, ho fèiem així, ho fèiem així. I també hi ha moments que jo narrava en català, vull dir, jo recordo quan el Cribi va guanyar, hòstia, em tornava bojos, m'entens? El dia que el Cribi guanya el Gran Premi, no? Fins a l'extrem que el director d'un diari de Madrid va exigir al meu cap, els del RAC, de dir, ¿quién es este descerebrado que tenéis de speaker aquí, que està diciendo... Ja tinc ganes de veure demà les portades dels diaris espanyols que diuen quan vegin a Àlex Cribiller passejant la la senyera. senyera, sí. Un pollo atòmic i, bueno, aquesta gent van arribar a demanar que em fotessin fora. Crec que I, ara seria pitjor, amb això. Un pilot amb passejant la senyera. bueno, ara no ho farien. No, no, no. Ja directament no seria pitjor perquè ja no ho farien, m'entens?
Ara, l'Aleix, potser sí. l'Aleix va dir que ho L'Aleix hagués sí. fet. Sí, segur, estic segur que sí. Et volia preguntar, l'any 99, bueno, és l'any que el Cribiller guanya el Sí. campionat de 500, clar, Ah, com és que el primer pilot català, tu treballant a una televisió catalana, ostres, com és cobrir aquell any d'un pilot català a la màxima categoria del motociclisme? va ser l'hòstia. Va ser l'hòstia, va ser molt maco. Va ser una experiència que ja havia viscut jo anteriorment al 2,5 i al 125 amb el mateix Àlex, però clar, 500, ja, 500, hi ha un moment, quan l'Àlex guanya el títol a Brasil, una carrera bastant dolenta que va fer, jo en el moment que ell puja al podi amb aquell casc daurat, tal, i que li entreguen ja allà la corona com a campió del món i tal i qual, jo pujo al podi. Jo pujo al podi i faig un directe pel Telenotícies des d'allà. I una altra vegada un diari madrileny va dir, van agafar les imatges i van analitzar que si jo, com que estava gordo, m'havien enviat allà per posar-me davant de la bandera espanyola perquè no es veiés la bandera espanyola. Dius, tios, esteu molt malalts, no? Vull dir, però va ser brutal. O sigui, l'emoció amb la que vam viure aquella cursa, el títol de l'Àlex, les circumstàncies en les que van arribar a aquell títol, el pare de l'Àlex havia mort poc abans, l'Àlex tenia una pressió enorme contra un rival de la dimensió de Mick Doohan, que era un rival molt dur. Va ser molt xulo, va ser molt xulo. I allà, perdó, ara tinc una mica enrere, al 97 comenceu a fer Fórmula 1, no? Les narracions... Sí, jo A no m'ho crec. TV3? Sí, jo Això, quan... clar, tu com Jo, reacciones quan t'ho jo diuen? me'n recordo que em crida el meu jefe i em diu, escolta una cosa, t'he de comentar una notícia i tal, que espero que t'agradi i tal. Dic, sí, dic, què? Diu que ens hem quedat la Fórmula 1. Dic, uah, tio, dic, però què m'estàs dient? Que sí, que sí. Dic, però és possible això. Diu, hem fotut una jugada mestra, diu, gràcies a la gent del RAC i tal, li hem colat un gol a l'Eccleston que t'hi cagues. Dic, fotis. Diu, sí, sí, hem convençut a l'Eccleston que ens ho venés a nosaltres perquè així ell podia vendre el mateix dues vegades. Ho podia vendre en castellà per una cadena, per una cadena nacional, estatal, i en català per nosaltres. I ha colat. Dic, hòstia, que fort. Dic, hòstia, que guapo, no? Diu, sí, sí, sí. Dic, i qui ho farà, això? Diu, què vols dir, qui ho farà? No, qui narrarà això? Diu, collons, tu. Dic, uau, home. Dic, no, home, no, que jo estic liat amb les motos, no m'atabaleu. Que no, que no, que no. Escolta, que això no és una cosa negociable. Que això ho faràs tu amb els Rosés. Però què dius, tio? Que no, que no, que no. Que no, tio, que jo ja tinc prou lío amb les motos i el motor a fons. Que no, tio, que faràs tot de Fórmula 1. I així va anar. O sigui, jo no em creia que tindríem la Fórmula 1 i jo no em creia que narraria la Fórmula 1. I vam començar amb el Gran Premi d'Austràlia d'aquell any, precisament la cursa que debutava Pedro da Rosa amb Barros i el Marc Gené amb Minardi. Això el 97. Sí, I, crec que sí. i estàveu in situ... Sí, perquè és sí, el 97 ho posa ja a la teva web. Estàveu in situ a Austràlia o no? No, no, no. De fet, el diumenge abans, el Pedro i el Marc van venir al Gol a Gol, els hi vam fer una entrevista, i quan es va acabar l'entrevista vam anar a sopar junts en un hotel que hi ha al costat de la tele, vam anar a sopar els quatre, el Rosés, el Pedro, el Marc i jo, per dir, bueno, tios, no podrem venir, però necessitem que algú ens informi de les coses. I allà vam fer un pacte de comunicació constant. Ostres, que bé. I aquell any, la veritat, que va estar molt interessant, perquè Va ser molt xulo. Va ser és molt l'any que xulo. guanya el Villeneuve, que Schumacher el desqualifiquen. Correcte, correcte. I que jo l'última cursa, que es decidia el títol a És a Jerez, Jerez, sí. jo no hi vaig poder anar perquè quan marxàvem cap a l'aeroport, era un dia que plovia a Barcelona i que havien pintat els passos de vianants perquè es casava aquella noia, la filla del rei, volien que Barcelona lluís maco, i de cop i volta el Roger es diu, bueno, què, marxem o què? Dic, on? Diu, cony, a l'aeroport. Dic, hòstia, si no m'he fet ni la maleta. Total, que dic, tira tu cap a l'aeroport, me'n vaig a casa a fer la bossa i ens veiem a l'aeroport. I surto amb la moto full i quan arribo a la Diagonal es fot a ploure a bots i barrals i foto una hòstia al mig de la Diagonal i em trenco el troquíter i no vaig poder anar a Jerez. I aleshores jo vaig fer la cursa des de la tele i el Roger és des de Jerez. I jo vaig fer la cursa amb el braç així i fora de la llei perquè estava de baixa.
I Sí. les audiències com eren bones a aquella època o començar a fer la Fórmula 1? El 97 no eren bones audiències, proporcionalment, vull dir. El que passa que, clar, no existia Esport 3, no existia el 33, i per tant, com que anaves per TV3, era un volum considerable, però no era una cosa per tirar coets. En canvi, després, quan a la meva segona època a TV3, quan torno a TV3 al 2010, crec que era el 2010, allà jo torno amb un encàrrec. A mi m'encarreguen, em diuen, escolta, estem anant molt malament d'audiències, el tio aquest d'Antena 3 ens fot molt... no, estava a Telecinco encara. Diu, el Lobato ens fot molta canya a Telecinco. Diu, i creiem que ara amb Antena 3 serà pitjor. Diu, i tenim molta pressió a sobre perquè, clar, nosaltres volem donar la Fórmula 1 per TV3, però això implica que el diumenge el Telenotícies no pot anar a la seva hora. I tenim una sèrie de polítics de l'oposició encabronats amb això i es volen carregar la Fórmula 1. I estan qüestionant que per què collons fem la Fórmula 1 i no fem el Telenotícies a l'hora que toca. I ens estan tirant encara que si les audiències no són bones i tal, i que això ens costa molta pasta. Aleshores, hòstia, hem d'intentar aixecar aquestes audiències i ens agradaria que tornessis a la tele per poder aixecar això. Dic, bueno, jo no tinc la fórmula màgica. Dic, ho intentarem. Dic, però quin seria el plan? I el plan seria eh, aquest any intentar minimitzar la pèrdua, perquè clar, la diferència era molt important. Aquest any intentar minimitzar la pèrdua, el segon any intentar empatar i el tercer any intentar anar per davant. I bueno, jo ho provaré, però clar, no depèn només de mi, això. Ens hem de posar tots a remar. Hòstia, vam tenir la gran sort que a la primera cursa vam empatar, a la segona vam guanyar, no el tercer any, sinó a la segona cursa vam guanyar, i a la tercera vam doblar l'audiència del Lobato a Catalunya. I a partir d'aquí se'ns van disparar les audiències. I la Fórmula 1 a TV3 a aquella època va viure un boom brutal perquè feien més d'1 milió de persones a TV3 veient la Fórmula 1 cada diumenge. Això era demolidor, això era demolidor. I bueno, crec que vam fer un producte molt xulo, amb un equip molt xulo, hòstia, amb el Rosés, amb el Vidal Prat, amb la Laia, amb el La Torre, amb el Santi Faro. Vam fer un equip molt xulo i amb tota la gent de producció i realització que hi havia al darrere. I hi havia un equip molt guapo. I a les carreres anàvem molt poquets. Anàvem un equip de 6 persones com a molt, i els altres anàvem 20, i nosaltres anàvem 6, i els hi fotíem una canya de collons. I guanyàvem nosaltres igualment, no? I això, doncs, hòstia, ens disparava la moral, no? I feia que cada carrera tinguéssim més ganes de fer-ho millor. De, I va anar, va ser una època molt xula, molt xula. de fet, el 2010 guanyeu un Ondas per les Sí, retransmissions de Fórmula sí, 1, que exacte. I home, això, doncs, això demostra que la feina està molt ben feta. a mi m'enorgulleix molt, no? Jo ja havia format part de l'equip guanyador d'altres ondes abans, però, hòstia, aquest, doncs, el sento molt propi, no? Aquest Ondas, i m'agrada molt haver-lo guanyat en un àmbit com és el de TV3, m'entens? I va ser molt xulo, no? Perquè, ostres, per la gent que hem nascut a Ràdio Barcelona professionalment, l'Ondas és un premi molt important, que tots els periodistes de l'audiovisual el valorem moltíssim. Però la gent que hem nascut professionalment allà, a Ràdio Barcelona, la primera ràdio d'aquest país, cronològicament, a nivell d'importància, l'eslògan de Ràdio Barcelona en aquell moment, quan jo vaig entrar, era la primera i número 1. I era veritat, hòstia, quan entraves a Ràdio Barcelona, és com si agafessis el poder d'influència de Catalunya Ràdio de RAC1 d'avui i el sumessis. Una barbaritat. Era acollonant, era atòmic, això, era atòmic. Aleshores, ostres, va ser molt maco, no? O sigui, dius, hòstia, guanyes un Ondas, el premi promogut per Ràdio Barcelona, i t'entreguen el premi al Liceu. Dius, hòstia, No pot sortir res millor. no, és màgic, va ser màgic. I aquests anys que tornes a estar narrant la Fórmula 1, bueno, vius 2 finals de Mundial espectacular. Abu Dhabi 2010, Brasil 2012. Sí, va ser molt maco, van ser uns anys molt xulos. A més,
l'anterior època era l'època aquella de Hakkinen i unes curses bastant indigeribles. Però allà vam aprendre a fer Fórmula 1 de debò, perquè precisament com que les curses eren molt poc visuals, com que passava molt poca cosa a la pista realment, no hi havia avançaments, tot es decidia al pit stop, al proveïment de carburant, el canvi de pneumàtics i tal. Això és on realment em vaig enamorar de la Fórmula 1 de debò, perquè aquí aprenies a assaborir aquests petits matisos, no? I entendre les estratègies i veure que una cursa de Fórmula 1 no és només qui va primer, qui va segon i qui va tercer, sinó totes les lectures i les subcapes que hi han a darrere de la classificació pura i dura i aparent, perquè després la realitat és una altra. Una cosa és el que tu creus que està sent. Ara, evidentment, hi ha unes eines que t'ho permeten veure molt ràpida i fàcilment. Sí, sí. Recursos gràfics, sí, sí. Live timing és magnífic, no? Però en aquell moment no hi era, això. En aquell moment no hi era, i era molt fotut fer això. Era molt fotut fer això. O sigui, jo recordo curses de sortir de la cabina, el Rosés o jo i tal, i amb el crono, marcar la distància entre l'un i l'altre, tornar a la cabina i dir, en aquest moment la distància... Però, hòstia, perquè ho fèiem així? I perquè no hi havia comptavoltes, i fèiem el comptavoltes manual. I, hòstia, era molt fotut fer això. Per això, quan ara veus els llestos que tenen ni pota idea, res, vale, tio, va, és a cagar, m'entens? No, no, si tu mires curses dels 90, jo a vegades que ho he fet és que tenies cada volta que potser et posava la distància i ja està, és que no tenies més recursos No gràfics. tenia res més que això. Ara tens ràdios, que si també et poden posar el desgast dels pneumàtics. Les onboard, Sí. No, no, ara ara tens... és infinit. És infinit, ara. I aquests anys del tema, bueno, Alonso-Vettel, vosaltres noteu molta pressió també de que... Clar, l'Alonso és un pilot espanyol i no català, fa la Fórmula 1 en català. Us Sí, tiren molt de haters de, ostres, sí. aneu molt amb l'Alonso, no? I al revés, i aneu en contra d'Alonso. Vull dir, quan no existia el mail, jo a la redacció de TV3 tenia unes safates a la taula on guardava les cartes que m'enviaven. Aleshores hi havia cartes que deien que jo era anti-Schumacher i cartes que deien que jo era pro-Schumacher. Les agafava i les fotia una a la dreta i l'altra a l'esquerra. I tant m'ho agafava i comparava el gruix i aviam, A veure què hòstia, ets més, eh? anem bé, perquè més o menys diuen el mateix, anem bé, vull dir. Jo era pro-Schumacher i qui digués que jo era anti-Schumacher és tot tu, m'entens o no ho he entès? Clar que era pro-Schumacher. Però jo no era anti-Alonso. I molta gent em va matxacar per anti-Alonso i tal. Clar, què passa? A mi m'agrada molt Alonso com a pilot. Moltíssim, és el que et deia abans, no? Sí, Algú sí, que és un capaç. tot terreny. Exacte. Vull dir, jo com a pilot l'admiro, Alonso. Ara, jo no diré mai de la vida, no diré mai que Alonso és el millor de la història. Perquè, primera, que no crec que ho sigui. Segona, que en base a què? En base al sex appeal que algú pugui sentir cap a ell, les meves motivacions són altres, m'entens? Vull dir, jo sempre m'he caracteritzat periodísticament per no estalviar crítiques a ningú. I jo he repartit tants elogis com hòsties, no a Alonso, a tothom. Sí, jo em tinc per un tio bastant crític en aquest sentit. I de tant en tant fot unes hòsties com a pans, no? Però és que ha de ser així. És que ha de ser així. Vull dir, la gent confon ser anti-Alonso amb no ser un pilota d'Alonso. Jo no sóc pilota d'Alonso ni del meu pare. No. I si ho vols entendre bé i si no ho vols entendre també. I a qui li agradi bé i a qui no, que mala suerte. M'és igual. A més, ara ja és massa tard per canviar. Ja m'enganxa una mica a la porta de sortida, això. I és la meva manera de fer. I jo el dia que Alonso o qui sigui, o Pierre no doy una, ho faci molt bé, doncs ho dic. I el dia que la caga també ho dic. I em quedo amb la consciència molt tranquil·la. El dia que jo crec que l'ha cagat. Perquè, evidentment, jo no en sé més que un equip de Fórmula 1 amb 1.000 enginyers al darrere. Evidentment. Però jo puc tenir una intuïció, un criteri i algunes informacions. I aleshores, bueno, i anys d'experiència, no? Aleshores, doncs aquí penso que això és un error. Penso. I sobretot, el que faig és intentar tirar de la llengua a les persones que m'acompanyen i que en saben més que jo d'això.
perquè ells diguin realment si és un error o si és un encert el que acaba de passar i acabem de veure. I quan acabes la teva segona etapa a TV3, Sí. fitxes per Movistar? De fet, no l'estava acabant. Va venir Movistar amb una oferta que no podia dir que no. No Val. podia dir que no. I que aneu la majoria dels que estàveu a TV3. Sí, bueno, és que Bueno, això va venir com a conseqüència, no? A l'últim en enterar-se de que Movistar volia fitxar-me vaig ser jo. De fet, em van trucar amics meus i no ens has d'explicar res. Ja us he d'explicar. Hòstia, cabron, que no ens ho vols dir, que te'n vas a Movistar a fer la Fórmula 1. Dic, però què estàs dient? T'ho juro que això va ser així. Què estàs dient? Dic, home, no, si jo tinc contracte amb TV3 i tal. No, eh, Movistar s'ha quedat la Fórmula 1. Dic, home, no, si TV3 la té 2 anys més. Que Movistar s'ha quedat la Fórmula 1. No, tio, que no pot ser. Al cap de 4 o 5 dies d'arribar-me aquest rumor, em truca Movistar i em fitxa. I em fitxa i em diuen, a veure, sabem que TV3 té 2 anys més. Diu, però és que només en faran un mes, perquè nosaltres ho comprarem tot. Nosaltres ho comprarem tot i TV3 ja no ho podrà fer més. Què passava? Que jo aleshores tenia un contracte específicament per fer la Fórmula 1. Perquè jo quan torno a TV3 jo vaig dir, jo no vull tornar a fer el motor a fons, jo no vull estar a la redacció, jo només vull fer les transmissions de Fórmula 1. Jo venia de 5 anys a Madrid com a productor executiu de La Sexta, d'esports, sense fer pantalla i sense fer micro, i fent futbol, dirigint els programes d'esports d'aquella casa, i jo volia tornar a Barcelona, estava fins als collons a Madrid, volia tornar a Barcelona, volia estar amb la meva dona, amb els meus fills, a casa, ja està, ja. Va estar bé el temps a La Sexta, però dic, vaig anar per un encàrrec de 4 mesos i m'hi vaig estar 5 anys. I enmig de tot això van passar desgràcies personals, vaig voler tornar sí o sí a Barcelona, i a TV3 se'n van assabentar, aleshores quan em van dir, tio, per què no tornes? Per fer què? Diu la Fórmula 1. I va ser quan em van demanar això de les exigències, de les audiències. I què va passar? Doncs que, hòstia, a Movistar tenien tota la pasta del món i totes les ganes del món. Em van fitxar i em van dir, pagarem això, dic, vale, ja vinc. Pagarem això, tindràs un equip de tal, clar, hòstia, recordo el primer gran premi que vam fer, que va ser a Austràlia, vam anar 70 persones. 70. 70. A TV3 havia anat 6 i a Movistar Sí. 70. 70. 70. Era un equip, era inhumà, era inhumà. Bueno, i així va anar. Es van acabar els quartos, va haver-hi un canvi en la jefatura, va entrar un idiota que no li agradaven gens els cotxes i s'ho va carregar. I Bueno, aleshores van començar a putejar-nos i tal, i jo no estava a gust. No hi ha res pitjor a la vida que trobar-te a Madrid un català que renega de ser català, i això és el que em va passar a mi, que vaig trobar un idiota bueno, és que volia fer mèrits davant de no sé qui i es va carregar tot el projecte de Movistar de Fórmula 1 i el va anar desnutrint i jo vaig dir, te'n tornes cap a Barcelona. jo els llocs que no t'estimen no hi vull estar, ja està. Clar, perquè allà t'estàs 3 anys fent les curses amb Sí, Movistar. tres temporades, sí. Que aquella època la Fórmula 1 aquí, bueno, la meva percepció va una mica cap avall, perquè és entre que l'Alonso se'n va de Ferrari, Sí, però comença jo, l'era híbrida Mercedes, que ho guanyen tot, sí, jo no estic massa d'acord amb no? això, No, perquè, per això que et dic, perquè com que jo vaig aprendre a buscar-me la vida a l'època Hakkinen i tal, allò, a buscar la lletra petita de les curses, allà tenia molts recursos per trobar aquesta lletra petita. I tenia un exèrcit de gent treballant al meu costat. I Això això ens sí. va permetre, hòstia, fer coses molt xules. I ja em sap greu dir-ho, però les prèvies que fèiem i els post i tal no s'han tornat a fer. No s'han tornat a fer. Entre altres coses perquè nosaltres parlàvem amb tothom, i quan dic amb tothom és amb tothom, i clar, si tu no parles idiomes, si ni tan sols saps pronunciar correctament el nom dels pilots, és molt difícil que et donguin entrevistes. Però nosaltres ens les donava tothom. I no solament això, ens les donava la gent d'ara i la gent del passat, perquè com que hi havia el Villa del Prat allà i tenia contacte amb els antics, això ens obria moltes portes. I jo presumeixo doncs, que fèiem entrevistes, jo què sé, amb Mansell, amb Briatore, amb Piquet, hòstia, jo què sé, amb Keke Rosberg, que és un estúpid, però feien les entrevistes. Hòstia,
fèiem entrevistes amb gent que no els has tornat a veure a la tele. No, Els no, has tornat no, a no. veure. I llavors hi ha molta gent que diu, és que això és per boomers. No, això no és que sigui per boomers. Això és que tu ets un ignorant, que no saps qui són aquesta gent, que no saps què han suposat i que per no saber ni parles el seu idioma, per això no els entrevistes. Però no em diguis que això és de boomer. Entens? I les motos, tu aquells anys, bueno, no estàs posat com a narrar-les, però les deus seguir. No, les segueixo, les narro Les... per, Sí, les narres? sí, les narro per Ràdio Marca Ah, Madrid. Radio Marca Madrid. Jo estava vivint a Madrid, jo narrava allà curses, però a més, la primera vegada que jo deixo TV3 és quan més intensament visc el Mundial de Motos, perquè jo entro a treballar amb l'equip del Dani Amatriain i jo dirigeixo la comunicació dels equips dels equips de Tabacalera, Fortuna i Galois. Fortuna tenia equips a 2,5 i a 500 amb Tec Trois, aleshores anava amb Yamaha 500, i els Gaulois, l'equip Gaulois de 500 també. Aleshores, cada equip tenia el seu cap de premsa i jo era el director de comunicació dels caps de premsa. I jo vaig estar treballant allà doncs, una sèrie d'anys, doncs, directament, jo què sé, amb el Jorge Lorenzo, amb el Rubén Chaus, Que és d'allà... Toni Elias, la gent que hi havia corrent. D'allà coneixes el Lorenzo i tens aquesta relació de que et truqui Sí, anys més tard. el conec d'abans perquè Dani Amatrien és molt amic meu i el Dani un dia em diu, escolta, hi ha un nano de Mallorca que m'han dit que és l'hòstia, que té 11 anys i tal i qual. Diu, m'han passat un vídeo, mira-te'l. I em va donar un VHS, me'l vaig mirar a casa i anava a dir, jo què sé, tio, té 11 anys. Dic, el que té és una cara de gilipolles que no pot amb ell. Dic, i evidentment té un gran domini de la moto, però clar, Dani, això que veig és circ, això no és un circuit. Un tio amb un pàrquing d'un súper, doncs fotent virgueria, que evidentment el tio dominava la tècnica extraordinàriament, i vaig dir, tio, és que té 11 anys. Jo no sé si apostaria per un nano d'11 anys, perquè demà passat aquest tio diu que està fins als collons de les motos i que vol ser torero o cantant de rock and roll. Dic, i tu mentrestant has estat aquí invertint en aquest paio. No sé, dic, mira, tio, aquí el que en saps d'això ets tu, jo no tinc un detector del talent, un comptador Geiger que es posi a pitar quan... No. Hi ha gent que té aquestes virtuts, jo això no ho tinc. I no sé, noi, no sé. I no em va fer cas. I va invertir els seus diners i sí, I ha sortit bé. I ha sortit bé, sí, va campió del món. Això jo li he explicat al Jorge en alguna entrevista, que sàpigues que jo vaig recomanar que no et fitxessin. Moltes gràcies, cabron. Tu saps, però... I sí, això fa pues, que evidentment doncs, tingui aquesta proximitat amb el Lorenzo, però també amb altres pilots, vull dir. Va ser el Rubén Chaus mateix, que també està allà posat. L'Àlex Cliviret, Sí. amic meu, en el seu moment el pobre Joan Garriga, el mateix Cito, Jorge Martínez Espar és molt amic meu, Carlos Cardús, vull dir, molta amistat amb molts pilots. I a més, jo he guanyat l'amistat dels pilots sobretot quan han deixat de córrer. Quan un pilot està en actiu, jo intento mantenir una mica les distàncies per tenir aquesta objectivitat i no tenir cap compromís personal ni moral que em lligui a res. De manera que si tu tens la distància, si has de fotre una hòstia amb un tio, li fots i ja està, perquè si ho ha fet malament ho dius. Mentre que si ets molt amic d'ell, doncs potser dubtaries, no? Dir segons què. En canvi, d'aquesta manera, però després quan han plegat, doncs jo tinc pilots que ja no corren, que són grans amics meus, grans amics. I Rossi... I d'actuals també, Nani, la Laia, són molt amics meus. L'Isidre, el Carlos Sainz, tant el pare com el fill. Jo tinc una magnífica relació amb el pare i amb el fill. El Carlos pare, tio, jo soc molt pròxim a ell i li tinc una enorme estima i apreci i valoració personal, professional. Clar, és a dir, o sigui, tu quan els pilots estan en la seva carrera, quan estan competint, tu sempre has mantingut aquesta distància perquè... He procurat, saps? Clar, sí, tenir proximitat,
però no un excés de confiança. Vull dir, entre altres coses, perquè si tu vols ser respectat, has de respectar els altres. Saps? I aleshores a mi m'agrada que em respectin com a periodista. I el respecte me l'he guanyat respectant els altres també. Saps? Ja per acabar, et vull preguntar una cosa, que ara que estàs parlant de motos. Tu has vist les dues èpoques. Mm? Rossi canvia el motociclisme? Rossi canvia la projecció mediàtica del motociclisme. Rossi és, Rossi és a MotoGP el que la NBA El al bàsquet. Jordan. Exacte, exacte, exacte. Però més que Jordan, tota la NBA en conjunt, vale? O sigui, Jordan mm, multiplica l'efecte comunicatiu de la NBA, però la NBA per se, abans de Jordan, ja era una cosa molt potent. Si agafem la generació anterior a Bueno, Jordan, sí, Magic, Bird... Chick Johnson, Karim Abdul-Jabbar, ostres, el Larry Bird, tota aquesta generació, hòstia, ja posicionen la NBA com una cosa top, a nivell de màrqueting, a nivell de promoció mediàtica, a nivell de llenguatge audiovisual, és bestial. Després arriba Jordan i això ho multiplica per 10. Doncs en el cas de les motos, mediàticament, Rossi li dona una gran empenta, evidentment, evidentment. Ell domina com ningú l'escena, la posta en escena dels grans premis, i això fa que la seva figura es popularitzi i es converteixi en una màquina de facturar, sobretot des del punt de vista del marxandatge, no? I això està molt. Amb Josep Lluís, ja per acabar, Mm. et volia... Bueno, vull que ens diguis quin consell els hi donaries als joves periodistes que estan fent la carrera o que han acabat justament fa res la carrera. Que si poden canvien d'ofici, però que no ho fagin perquè és l'ofici més xulo del món, però que es mentalitzin que difícilment tindran vida pròpia, perquè aquest ofici demanda molts sacrificis personals i que no es faran mai rics fent aquesta feina, però que s'ho passaran de puta mare. No? I jo no he parat de formar-me. No fa gaire vaig fer un curs d'intel·ligència artificial per veure quines aplicacions poden haver-hi en el món de la comunicació, més enllà de ChatGPT, i que no parin de formar-se i sobretot que entenguin que això és una cursa de fons, que trin amb qui volen emmirallar-se i que no busquin jo de gran vull ser influencer, perquè això és una bombolla. I això d'influencer s'acabarà. Tard o d'hora s'acabarà. I, per tant, que busquin algú en qui emmirallar-se de llarg recorreguts. Saps? Allò, això que el llenguatge seu en diuen els long tail, no? Els temes de llarg recorregut, no? Long tail. Jo quan sento long tail penso en un Porsche 917. I hi havia el short tail i el long tail. Però és així, és així. Aleshores, sobretot això, que es fiquin en mitjans, que no es deixin abusar com a becaris i això, perquè hi ha gent que hi fot molta jeta, però que tampoc pensin en els horaris, que no pensin només en el sou. Han de cobrar. Ningú ha de treballar de franc, han de cobrar. Però la cobdícia, que hi ha de ser, ha de quedar en un segon terme. I intentar diversificar, no intentar casar-se amb un mitjà ni amb un llenguatge. És a dir, perquè sortosament tenim molts camps per recórrer. Hi ha la ràdio, hi ha la tele, hi ha la premsa escrita que no ha mort, hi ha internet, hi ha els podcasts, hi ha els videopodcasts, hi ha molt camp per córrer i més coses que estic segur que vindran, no? Aleshores, és bo no tancar-se. Jo en el seu moment era molt pardillo i molt innocent. Per què no fas ràdio? Jo, ràdio, ràdio. Per què no fas tele? Jo, tele. I aquí em tens. Ara fem-ho tot. I crec que és una gran decisió fer aquesta... Perquè si no et surt bé una cosa a un lloc, doncs te'n vas a l'altre. Ni que sigui per un tema de subsistència alimentària, no? Però sobretot perquè una cosa enriqueix l'altra. Perquè és veritat que cada plataforma té el seu idioma, té el seu llenguatge, però sempre pots agafar coses de l'un i tonejar-les una mica i aplicar-les a l'altre. Perquè no tot val per tot, però amb ajustos, amb sintonia fina, pots fer el setup del llenguatge adequat a cada suport, no?
I sobretot això, no deixar de formar-se, no defallir, això és molt dur, no deixar-se abusar empresarialment i sobretot ser honest. No, no enredar la gent. No enredar la gent. No. El pescaclics hauria de ser un delicte. Josep Lluís, si em deixes ja per acabar-te, Sí, fer-te un test ràpid, sí. val? La millor cursa de Fórmula 1 que has vist. No, Montjuïc 1971, clar, perquè era la primera. I de MotoGP? De MotoGP, hòstia, n'hi ha moltes, tu, n'hi ha moltes. Però jo et diria que a mi m'agraden molt les curses a Suzuka. Suzuka per mi és un lloc màgic, per motos en el seu moment, per Fórmula 1. No et sabria dir una concreta, saps? Recordo curses èpiques, però també amb un record amarg per coses, per circumstàncies, saps? Però potser això, la victòria del Cribiller a Montmeló, per tot el que va significar, no? La victòria del Cribiller a Montmeló va estar molt bé, va estar molt bé. Però també recordo el Gran Premi d'Holanda del 88 entre el Sito i el Garriga. Hòstia, és una cursa increïble, increïble. I Breno 89, l'Àlex també, amb la JJ. És que n'hi ha moltes, n'hi ha moltíssimes, n'hi ha moltíssimes. A mi m'agradava molt Wayne Gardner, per exemple, les curses de Gardner a mi, hòstia, em flipava molt perquè era un valent. És un valent molt bèstia, molt bèstia. Millor pilot de la història de Fórmula 1? No ho sé, probablement Senna. Per mi és Senna barra Schumacher. Per mi són els dos millors. I de motos? Ah, Ángel Nieto, Un circuit? Montjuïc. El pilot que més has admirat? Ah, James Hunt. James Hunt. Un moment Per del... les curses i fora de les Sí, curses. sí, sí, ja es veurà la pel·lícula. Un moment... Sí, i tant, i tant. Un moment del motorsport que t'hagi marcat més? Ah, algunes morts. La mort de Senna, l'accident de Jules Bianchi, la mort de Mingo Parés a les 24 hores de Montjuïc. Això m'ha marcat molt. La mort de Senna m'ha marcat molt. Això et volia preguntar jo abans. Clar, com és haver de... Ostres, d'haver de conviure, tu estàs podent arrenar una cursa i haver d'informar de que un pilot s'ha mort. És que... Mira, jo soc un tio hiperactiu i molt nerviós. I tinc molts tocs i molta hiperactivitat. Excepte quan estic en un directe. Quan entro en un plató de televisió, en un estudi de ràdio, no em preguntis per què, però a mi les pulsacions em baixen. Jo crec que si em fotessin telemetria veurien que, no sé, que em baixa la pressió arterial, que potser la temperatura basal, no ho sé. Però perquè a mi m'agrada fer això. I després perquè tampoc sé fer masses coses més. I t'agradarà o no com les faig, però són les que he fet més. I aleshores, quan et trobes amb un accident, i m'he trobat masses vegades, recordo el cas de Bianchi, per exemple, que vam veure claríssim des del minut zero, que allò tenia molt mala pinta. Hòstia, entres en un estat de concentració, de tenir una visió perifèrica de les coses. Recordo l'accident del Jules a Suzuka. A més era un dia, hòstia, que estàvem tots molt nerviosos perquè teníem molt clar que havíem de marxar ràpidament de Suzuka quan s'acabés la cursa perquè venia un tifon. Venia un És tifon, veritat, sí. hòstia, i ens podíem quedar aïllats allà. I a més teníem la putada que l'endemà marxàvem cap a Sochi. I, hòstia, ens havíem d'espavilar ràpid i tal. Doncs, hosti, vaig entrar en una espècie de dimensió de control i me'n recordo que hi havia algú per sobre meu que es va quedar com bloquejat i vaig dir, escolta, deixa'm gestionar això. Vaig dir, tu a l'hospital, tu això, tu te'n vas a l'equip, tu tal cosa, tal. Nosaltres, escolta, si passa això, no digueu això. Si hi ha això altre,
no ho expliqueu així sense tenir... O sigui, realment, aquí és on surt l'ofici. Sí, perquè has de tenir tacte també al parlar de notícies Evidentment. d'aquestes. Evidentment. Clar, jo he vist morir gent davant meu. He vist morir Ivan Palacese a Nürburgring o a Hockenheim, no me'n recordo. I va morir, hòstia, a Alemanya, paradigma de les grans organitzacions. I una merda. Els grans premis de motos d'Alemanya eren un horror de mal fets que estaven, de mal muntats. I aquell tio es va morir perquè es van passar la llengua. Hòstia, això en un altre lloc no es mor aquell tio. No es mor aquell tio, perquè no sabien què fotre amb aquell tio. Aquell tio anava ofegant allà, molt desagradable, això ho vaig veure. A Jerez, el divendres a la tarda als entrenaments es va colar un tio, un capullo, es va colar al pit lane, un tio que no tenia passe ni res, i es fot a creuar el pit lane. I venia Nobuyuki Wakai, l'atropella, pica de cap i es mata allà. Hòstia, el que s'havia matat era l'imbècil que va entrar allà, que no tenia que fotre res allà, m'entens? I jo vaig veure com el Wakai atropellava aquest tio, com queia i com picava de cap, i vaig veure com el tio es quedava allà tieso i es moria allà davant meu. Hòstia, això és molt heavy, m'entens? Això és molt heavy. No sé, avui al matí m'han passat unes imatges acollonants de Montjuïc, l'accident 1975, que jo no havia... Sí, vale. Les imatges que jo no havia vist. I, hosti, quan veus... Que moren 4 persones, no és? Sí. Quan veus com van anar les coses, penses, hòstia, no em van morir més de miracle. Jo estava allà, però estava més avall. Estava passada la Font del Gat, al Teatre Grec. Estava jo, hòstia, no passen, no passen. Ja havien suspès la carrera a la primera volta, ja s'havia tornat a donar la sortida i tal, i... Mal rotllo, mal rotllo. I ja per acabar, l'última que et volia fer d'aquest test. Un llibre relacionat amb el món del motor, que recomanaries? Molts. La biografia del professor Sid Watkins és altament recomanable. El llibre de Carlos Castellà, Los misterios d'Ayrton Senna, altament recomanable. Qualsevol dels llibres del Javier del Arco sobre la història de Montjuïc, que en té 2 de mot... Mira, tinc aquí. Tinc aquí darrere, precisament. Qualsevol d'aquests llibres són la Bíblia, són importantíssims. Després també m'agrada molt un llibre que és la biografia de Murray Walker, que és el llegendari comentarista de la televisió anglesa. També el tinc aquí, el veig des d'aquí. El llibre de Murray Walker té un títol en anglès que és com perquè l'he cagat tantes vegades, no? Perquè les cagades de Murray Walker eren llegendàries i Murray Walker era Déu Nostre Senyor, m'entens? Jo és el tio que més he admirat en aquest ofici, no? A mi Murray Walker era la referència absoluta, no? I cada vegada que anava a Silverstone cada any, hòstia, anava a veure Murray Walker, em feia un selfie amb ell i li o Alan Jones, per exemple, també. Quan anava a Austràlia també buscava Alan Jones i també, hòstia, m'agradava molt parlar amb Alan Jones, no? O amb Murray Walker, no? Dic, no sé, són biografies que a mi m'agraden molt. La de Murray Walker, la del professor Sid Watkins, el llibre del Carlos Castellà, és que no sé, és que n'hi ha tants, no sé, vull dir... El llibre del Ponseti d'ara, de Cuando éramos pilotos del Dakar, està molt i molt bé, està molt bé. Són històries molt autèntiques. Els llibres de història de superació personal de l'Isidre Esteve, La sort del meu destí, es titulava el primer. El llibre de història de superació personal de l'Albert Llobera, també. Hi ha molts llibres molt xulos, molt xulos. El Javier Olave també va escriure un llibre sobre el Dakar molt interessant. El Josep Viaplana i el Miquel Liso van fer uns llibres sobre el Mundial de Ral·lis molt bons, molt bons. El Miquel amb les fotos i el Josep amb el text. I, evidentment, tots els autocurs, tots els motocurs, els llibres del Piola, per mi són molt xulos. El Giorgio Piola és aquest dibuixant que fa aquests gràfics de la Fórmula 1 que són obres d'art, els dibuixos que fa aquest tio. És que no ho sé, és que... N'hi ha molts. Veig de tenir uns 3.000 aquí. Ostres, Déu-n'hi-do. Bueno, doncs Josep Lluís, moltes gràcies per venir aquí a Esport a Fons, ser el primer convidat. Per mi ha estat un plaer tenir-te aquí, ja que t'he escoltat des de ben petit, i moltíssimes gràcies per venir aquí. Espero no haver avorrit amb les històries de Goldo Cebolleta. Moltes gràcies. Vosaltres, una abraçada.